La Mancomunitat Camp de Túria ha tornat a posar en marxa una nova iniciativa informativa organitzada per la Unitat de Prevenció Comunitària en Conductes Addictives, els quioscos de salut, que va recórrer tots els municipis de la comarca. Aquesta activitat va arribar al Centre Social de la Pobla el passat dilluns i des del seu stand van explicar als veïns de la Pobla com prevenir les addiccions i alternatives d'oci responsable i saludable. Quioscos de salut és una activitat preventiva realitzada per la Mancomunitat del Camp de Túria junt amb la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública dins de l'àmbit de l'acció comunitària, amb la finalitat d'oferir un punt d'informació per als veïns i veïnes i desenvolupar accions sensibilitzadores i informatives en matèria de conductes addictives. El que n'hi ha és informació de tots els programes que duem endavant de prevenció d'addiccions, bàsicament, des d'addiccions químiques, com les drogues, o els mòbils i les pantalles. No? Els pares així poden trobar també una guia que s'ha fet per a la prevenció, per a l'educació, poden trobar també, així en la Pobla s'estan fent cursos per a deixar de fumar, que és molt important, així tenen la informació. Després també hi ha informació sobre els cursos que ofereix la FAT per a pares, bàsicament, o per a educadors en general, i, en fi, informació sobre substàncies, etc. Això és el que n'hi ha. A més, este quiosc de salut ha servit per a presentar al veïnat la guia pràctica per a previndre el consum de drogues i altres conductes addictives. La guia el que pretén és acostar-la a casa i per això se farà un repartiment personalitzat als domicilis, perquè no només se fa una prevenció amb els escolars, que és molt important, i el tècnic nostre de la municipal ho fa, però també els adults pues, o els joves que ja no van a l'institut pues, necessiten aquest recordatori de prevenció que deuen fer, que és molt important per a tenir una vida sana i disfrutar-la. La comunitat és un dels àmbits prioritaris per a la prevenció de drogodependències i és el municipi el principal escenari de les actuacions, ja que és un espai natural i idoni per a plantejar, articular, coordinar i desenvolupar les accions de prevenció en la població en general. A la Pobla ja fa 15 anys que es desenvolupen aquest tipus d'activitats.